a l'Auditori Municipal, l'entrada més barata val 3 euros i la més cara 25. A l'escorxador ens movem entre 5 i 18 i a la llotja ens movem entre 11 i 57. 3, 5, 11 són les entrades més barates que podem trobar. I crec que des d'aquest punt de vista les xifres il·lustren una política d'accés universal, general, a l'activitat cultural. Una cosa, el fet d'anar al teatre que fos normal. Vull dir que amb això, quins espectacles portarem? Espero que hi puguem portar molts espectacles, molt diferents, i per públics molt diferents, que també he comprovat que hi ha aquí a Lleida.